La pel·lícula parla, més que d'art africà, parla d'art negre, que és el terme que es feia servir als anys 50 a París, i art negre és la definició d'una mercaderia, no? És una definició, evidentment, racista, però que projecta la idea d'un cert tipus d'art que es venia a galeries a París i sobre el qual es projecta un imaginari racial, molt colonial, que és el que hi havia a aquella època i que, en certa mesura, ha perdurat a través del temps. Els museus etnogràfics han format part de l'aparell colonial. Per tant, són institucions que han produït coneixement dins el marc de les teories racistes i han contribuït a formar imatges estereotipades i distorsionades de les persones procedents dels països colonitzats i dels seus descendents. No sé si se puede hablar de que estos objetos que salen en la película y que para la civilización europea forman parte del arte indígena eran considerados por los pueblos originarios como obras de arte. Creo que tenían una función más bien utilitaria o una función mágica. Entonces, para mí lo relevante de esto es la descontextualización que se hace de estos objetos. S'ha criticat molt aquesta visió, reivindicant que les obres d'art tenen autor, però de vegades també projectem molt un imaginari burgès de l'individu sobre l'idea d'artista. De vegades potser és més interessant pensar en les obres d'art o en els objectes que no pas en els autors o les persones que els han fet. Para hablar de la voz en off de esta película hay que tener en cuenta de dónde vienen Chris Marker y Alain Resnais, que son cineastas que pertenecen a lo que se conoció como la Rive Gauche, los cineastas del este de París. Y justamente la voz en off que utilizan no es una voz en off expositiva que va explicando las imágenes, sino que es una voz en off reflexiva que justamente lanza preguntas a los espectadores. La pel·lícula, de fet, es planteja com una crítica al racisme i al colonialisme. Fa 70 anys, evidentment, però òbviament és una pel·lícula que està feta per un home blanc, francès, i que per tant la seva mirada és aquesta, no? El blanc és el subjecte i la persona negra està tractada com un objecte victimitzat, fins i tot parla de la pèrdua, no? de l'essència africana. De fet, les estàtues moren, no? Llavors, en aquest sentit, sí que penso que hi ha una contradicció, no? En el moment en què no es planteja cap mena de resistència per part del subjecte negre, que hauria de ser subjecte, no hi ha agència, no hi ha resistència, llavors en aquest sentit sí que és contradictori si realment es vol fer una crítica, no? a aquesta mirada. Sí, pienso que las estatuas mueren. Creo, y es mi percepción de la película, que el título en realidad está aludiendo a la muerte de la cultura de estos pueblos originarios, cuyos objetos, muchas veces utilitarios o también mágicos, van a ser totalmente descontextualizados de su función original. I aquesta mort de les estàtues, d'alguna forma, també paradoxalment és el poder que tenen, perquè no poden parlar, però són testimonis de coses que van passar i que no ens poden explicar. Això és una paradoxa que em sembla interessant i que la pel·lícula fa explícita. Jo crec que les estàtues no moren, perquè segueixen tenint el seu significat, en molts casos, a més, segueixen tenint funcionalitat, i per tant, crec que dir que les estàtues moren, de fet és l'argument que fan servir algunes persones per justificar el fet de que la reparació i la restitució no tenen cap mena de sentit, i crec que sí que té un sentit, no? Les estàtues segueixen tenint el seu significat, la seva funcionalitat, i per tant la reparació i la restitució
són necessàries i s'ha de treballar en aquest sentit per veure quin és el destí, no?, d'aquestes estàtues que no estan mortes.